Des de fa força anys ja sentim des de les institucions convidar la gent a convertir-se en emprenedora. Sí? Empreneu, empreneu, és important que empreneu, la innovació, l'emprenedoria. D'acord. Aquesta és una idea que pot semblar molt innocent, però en realitat no té res d'innocent com cap dels discursos que es fan des de les institucions, per descomptat. Quina és la idea darrere d'aquest foment de l'emprenedoria? La idea és que volem fer creure, i és important això, fer creure a més gent, a més part de la població, que són empresaris. No ens interessa tant el fet que siguin empresaris, perquè realment empresari és un concepte molt diferent quan es parla des de a nivell polític. Es parla més o es concep més l'empresariat com algú que té molts diners i genera molts llocs de treball i genera una empresa gran, etc. Sí? No tant aquell microempresari que acaba de començar, que va con lo puesto i que obre un bar. No és això, no? Ni tan sols aquests que ara fan allò que en diríem una start-up. No ve per aquí. L'emprenedoria, per tant, el que pretén és això, que hi hagi més gent que amb els seus pocs estalvis, jugant-se la casa, la hipoteca, el cotxe i els estalvis de tota una vida, es posi a fer d'empresari, inverteixi aquests diners i els perdi. La idea és aquesta, que els perdi. Perquè, de fet, si veiem les estadístiques d'emprenedoria, veiem que més del 80% dels emprenedors acaba fallant, acaba fracassant. Per tant, perdent tots els seus diners i probablement quedant-se endeutat. Això provoca, per descomptat, un moviment dins de l'economia que és necessari per l'economia. L'economia capitalista funciona així, cal que el diner es mogui. Per tant, sempre cal cremar fusta. Llavors, la pregunta és: quina és la fusta que hem de cremar? I des de les institucions se'ns demana que invertim d'aquesta manera, que ens convertim en emprenedors, que ens hi juguem els nostres quartos estalviats i que no els tinguem a casa a sota del matalàs, d'acord? Que els posem a treballar. El problema és aquest, que aquest discurs ha quallat, i aquest discurs en particular en una societat que viu constantment en una certa precarietat, com és la societat catalana i l'espanyola, en què des de fa molts anys, per molt que ens hem acabat creient que ja no és així, vivim en un període de crisi laboral important, no només econòmica, però sobretot laboral, és a dir, no hi ha estabilitat, els contractes són molt precaris, la gent les està passant molt canutes a nivell laboral, sí? I, per tant, què és el que provoca això? Doncs que hi ha molta gent que se n'afarta i que creu que una de les sortides és això, emprendre, no? És com, ja en tinc prou de treballar per als altres i tal, vull treballar per mi, d'acord? I llavors fa el que fa, es posa a emprendre coses. Per tant, està molt bé emprendre, jo particularment, a més, soc professor d'emprenedoria a la universitat i, per tant, no hi tinc res en contra de l'emprenedoria, el que tinc en contra, això sí, és d'aquests discursos absolutament maniqueus sobre que l'emprenedoria és